l'objectiu de l'ocupació de Catalunya l'any 1614 per les forces espanyoles, part del fins aleshores mercat lliure de Barcelona es converteix en una fortalesa militar que rebé el nom de la Ciudadela. A meitat del segle passat, amb els liberals al poder, s'aconsegueix la demolició de les muralles que asfixiaven Barcelona i les de la Ciudadela, nom que igualment rebrà el parc que s'hi farà en el mateix lloc. A l'antic mercat s'hi edificà el 1874-76 el mercat central pel mestre d'obra Josep Fonseré sobre els plànols de l'arquitecte Rovira i Trias, el qual havia guanyat el concurs promogut per l'Ajuntament. A l'agost de 1971 el mercat central fou traslladat a la zona franca, deixant-se en total abandonament el Born, que durà fins avui, iniciant-se a la vegada un moviment especulatiu envers els locals comercials que depenien d'ell. Davant la proposta de l'alcalde Porcioles de construir-hi un aparcament, sorgeix un moviment ciutadà que suposa la destrucció de l'estructura del Born i de la seva utilització privada. Després del canvi d'en Porcioles per en Masó, 11 entitats ciutadanes proposen, al maig del 74, un concurs d'idees que parteixi de la conservació de la seva estructura metàl·lica modernista. L'Ajuntament, en plena discussió del pla comarcal, contraataca, al juny del 75, amb un concurs pel seu compte en el que això no s'exigia. El Col·legi d'Arquitectes desautoritza la participació dels seus col·legiats i sols s'hi presenten dos treballs, declarant-se finalment desert el dit concurs. L'etapa final de la lluita per l'autorització pública del Born comença el passat maig amb una exposició al Col·legi d'Enginyers sobre la degradació del casc antic. En el districte primer de Barcelona s'hi troba el casc antic, amb un 88% de població activa a base d'administratius, empleats i obrers. L'associació de veïns no aconsegueix el darrer estiu el permís de l'Ajuntament per a muntar-hi una festa popular. En canvi, veuen amb gran sorpresa com l'Assemblea de Treballadors de l'Espectacle l'obté fàcilment el novembre del 76 per a representar un tenorio progressista. Estaba el señor Ramón al borde de un precipicio, limpiándose el orificio con un coleto del bar. Estaba el señor Ramón al borde de un precipicio, limpiándose el orificio con un trozo de papel. L'enigmàtica alcalde Viola, que parlava de que ell tenia una solució, anomena una comissió capitanejada per aleshores tinent d'alcalde Avellán de Castro i destina 50 milions del pressupost municipal que fins al present s'ignora com s'han utilitzat. El Born ha estat darrerament desitjat pel Màgic, local situat just al seu costat i dedicat a fomentar la contracultura musical. Inclús ja havien presentat a l'Ajuntament una proposta d'arrendament. També Oriol Regàs, empresari de Bocaccio, especialista en omplir el temps lliure de la burgesia progressista, el desitja per a fer-hi un auditori. La proposta de l'Associació de Veïns del Casc Antic per a recuperar el Born és l'única que recull els interessos i les necessitats del barri i de la ciutat en general. Proposta esbossada mínimament a la festa popular del passat 16 de gener, autoritzada finalment pel reformista alcalde Socies. La proposta preveu dues plantes, amb aules, biblioteca, sales per a seminaris i cinefòrum, locals per a vells i joves, bar, dues pistes poliesportives i també dues places cobertes. Aunque los vecinos del Born tengan muy claro que deben reclamarlo para ellos, en Barcelona hay muchos más habitantes y hay que ver qué utilización de los locales resulta más rentable. Un asilo de ancianos, por ejemplo. Això ho digué la nova delegada de Cultura, Núria Beltrán, al Telexprés del 14 de gener. Dir que el Born és tot a Barcelona únicament pot crear un confusionisme que afavoreixi a l'especulació privada. I per això, els que hem realitzat aquest noticiari creiem que la seva recuperació per a ús públic passa per la campanya de l'Associació de Veïns, la qual proposa: primer, dissolució de la comissió municipal que hi ha actualment per a decidir sobre el Born; segon, constitució d'una comissió on el paper decisiu sigui el dels veïns; tercer, restauració immediata; quart,
realització de l'avantprojecte de l'associació de veïns. I cinquè, el Born Ateneu Popular. 30 anys que serveixin com un dia algú va decidir. Els espais oberts són nostres i els que siguin tancats els obrirem tots. Necessitem que tots cantem, cridem i visquem un espai propi. Avui celebrem certament el centenari, quelcom que un dia es va construir de ferro fort i vidre transparent, amb estructures metàl·liques i encavallades existents, deixen espai segur. Fa pocs dies la premsa deia: el Born deu apuntalar-se. No, el Born és fort. Hi ha columnes de ferro com les mateixes d'un poble. Ens aguanta tots i cabem tots. El Born no cal apuntalar-lo. Sí que cal cuidar-lo. No el tancarem, el cuidarem sempre. La possible i ràpida solució al problema del Born, juntament amb altres, com les guarderies o diversos plans d'urgència, d'obres públiques, no pot fer-nos oblidar les situacions estructurals que han estat l'origen d'aquests problemes. El Born no és un cas aïllat. La lluita popular continua per aconseguir, entre altres, la planta asfàltica de Nou Barris, l'estació del Nord, la casa Golferix, els terrenys de l'Espanya Industrial, de la Pegasus,